Hola, hola! Avui descobrim un dels llocs que sempre havia somiat, la Patagònia. La porta d'entrada, Puerto Natales. Aquesta ciutat de la regió de Magallanes veu passar excursionistes d'arreu del món, que venen a descobrir un dels millors racons naturals del nostre planeta. La Patagònia és natura pura, d'aquests llocs de natura extrema, i amb ella un clima dur. I començo fort, entro al Parc Nacional de Torres del Paine. Al parc hi pots fer diverses rutes, que tot i triar la més simple no decepciona, perquè quins paisatges. Els colors rogencs de tardor contrasten amb els grisos de la muntanya, que contemplo mentre creu rius i m'endinso en petits boscos que han anat perdent les fulles. Fins a arribar a les Torres. Després d'una bona caminada, arribo al peu de les icòniques torres de granit, conegudes com a Torres del Paine. I de tornada, sorpresa. Quan agafem el transfer per sortir del parc, ens creuem amb el Puma. Això fa que ens facin esperar fins a 30 minuts per poder baixar amb seguretat. Brutal, quan de veure un Puma, algú s'ha tornat boig. Després d'aquest gran inici a la Patagònia xilena, creuo en bus la frontera per entrar a la Patagònia argentina. Vaig cap al Chaltén, un petit poble conegut com la capital nacional del senderisme. Un títol merescut, ja que només arribar veig que el Fitzroy i el Cerro Torre són el teló de fons al Chaltén. Brutal! I veient aquest espectacle, el mínim que puc fer és caminar fins que els peus en diguin prou. Començo amb una caminada curta per agafar ritme i vaig fins al Chorrillo del Salto, una cascada envoltada de colors de tardor que baixa amb una força impressionant i que fa que em senti connectadíssima amb la natura. I en un lloc així fa que no me'n pugui estar d'anar fins al Mirador de los Cóndores i de les Àguiles. Una altra caminada fàcil des del centre del Chaltén i que em porta fins a un mirador on gaudir d'un paisatge infinit, un paisatge que gairebé podria dir d'un altre planeta. De tornada, una vista impressionant del Chaltén amb el Fitzroy de fons em diu que l'he encertat viatjant fins aquí. Aquests dies seran per caminar i gaudir de la natura, res més. Pura felicitat. Res, aquí estem pujant cap amunt, i som jo i dos cavalls que pugem. Amb aquesta petita prèvia, avui ja m'apreto bé les sabates i de bona matinada surto cap al portal del Río Eléctrico. A poc, la silueta de les muntanyes es va marcant fins que el sol treu el cap. El canvi de color de les fulles a plena tardor fan que cada pas en aquest camí sigui encara més impressionant. Bueno, acabo de posar el peu fins a mig turmell dins d'un vessal immens i res, que quedarà uns 4 quilòmetres de pujada que els teu de tornada com a mínim amb el peu xop inundant. Molt dur. Les cames em van soles entre aquests paisatges que seran difícils d'oblidar. I a poc em vaig apropant a les 3 grans torres amagades rere els núvols. I apareix la neu, just a l'últim tram, i que fa encara més màgica l'arribada a la Laguna de los Tres, perquè finalment arribo i... sense paraules. Doncs aquí estem ja de tornada i bueno, si anant cap allà he subat un peu, doncs tornant he subat l'altre. Molt dur de plegar, jo pensava, bueno, si no tornaràs amb un peu sec, doncs no, aquí estem els dos peus fets un fàstic.
Després del somni d'ahir, avui pujaré fins a Laguna Torre i Laguna Sucia, una altra gran ruta cap al portal base Fitzroy. Aquesta caminada està marcada pels colors vermellosos fins a arribar a una llacuna amb petits icebergs, un altre indret èpic. I després d'uns dies d'escàndol al Chaltén, el deixem enrere per anar fins al Calafate, una altra joia de la Patagònia argentina. Aquesta ciutat és la porta d'entrada al Parc Nacional Los Glaciares, on trobem el famós Perito Moreno. Aquest glaciar és una de les meravelles naturals més impressionants del món. Crec que un dels llocs on la natura m'ha fet sentir més petit al sentir amb pell de gallina el ressò dels grans blocs de gel al desprendre's i caure a l'aigua. I sentint amb intensitat la força de la natura, acabo el meu viatge a la Patagònia. Un viatge, uns camins i uns paisatges que quedaran gravats per sempre. Hasta pronto, Patagònia!